El concurs de teatre Vila de Mislata va rebre el passat divendres 13 de novembre la companyia local La Trinxera, amb la representació de l'obra Mercaders de Venècia, una adaptació experimental del clàssic de William Shakespeare. Per a nosaltres és un orgull estar així al concurs de teatre perquè nosaltres som de Mislata i poder participar en el teatre del teu poble doncs, sempre és molt positiu i nosaltres estem orgullosos i molt agraïts per poder mostrar el nostre treball. Així. La nostra obra és una adaptació del Mercader de Venècia, de William Shakespeare, i és una adaptació que hem fet intentant treure tota la comicitat que té l'obra ja de per si, per les situacions, els personatges, i que quasi sempre que s'ha muntat o que s'han fet pel·lícules i sempre s'ha dut cap a la tragèdia de l'obra i sempre s'ha dut també cap al romanticisme que envolta els personatges. I volíem treure aquesta comicitat, intentar fer-ho per a tots els públics, per a que també funcioni per a xavals, per a adults, i volíem sobretot això, intentar fer veure que qualsevol peça pot tindre molts punts de vista i que tot és subjectiu. En esta edició del concurs, una vegada més vol promocionar i fomentar el teatre no professional autonòmic i ajudar a la difusió de les seues propostes escèniques. Actors, actrius i companyies tractaran de demostrar el seu talent i creativitat en un festival de referència en l'àmbit de la comunitat. Nosaltres som dues persones, que som Rocío Chico i jo, que ens vam juntar des de fa ja 3 anys, ens vam juntar per a començar aquest projecte. Jo m'havia anat a estudiar a Barcelona, ella encara estava per ací, vivia i feia els seus projectes per ací, i ens vam juntar. Des d'aleshores hem fet 4 projectes, aquest que presentem, Mercaders de Venècia, és el quart, i la veritat és que molt bé des d'aleshores. La programació d'este any destaca per primera vegada per una gran majoria d'obres de producció pròpia. L'objectiu és promocionar a grups emergents de teatre jove i d'impulsar la nova creació en valencià. 6 de les representacions són de nova autoria i 4 estrenes absolutes en valencià. La promoció del valencià en tots els àmbits de la vida, no només el cultural, penso que és indispensable. I avui en dia més que mai, perquè cada vegada es tendeix més al centralisme, a fer les coses en castellà des de totes bandes d'Espanya, i penso que iniciatives com aquestes que impulsen el valencià són superpositives. Jo penso que un teatre compleix sempre totes les mesures de seguretat. Ja hem estat actuant nosaltres en alguns pobles, en altres sales d'ací de València fa poc, i sempre en molta seguretat, sempre mascareta, en el gel, eixint i entrant en ordre per files, sense aglomeracions. Jo penso que és dels llocs més segurs que n'hi ha ara mateix, dels que almenys jo conec. Amb el mateix motiu, totes les representacions tindran lloc a les 20 hores i l'aforament de públic estarà limitat al 50% per a complir amb la normativa. Ara més que mai és essencial que la cultura arribi a tot el món. Sí, el teatre sempre és indispensable, sempre, per a poder tindre un sentit crític i potenciar aquest sentit crític sobre la societat i sobre la vida. Penso que el teatre és indispensable, i més encara avui en dia que n'hi ha tantes falses notícies. N'hi ha que ser molt escrupolós amb la informació, i penso que el teatre és una manera també, a part de conèixer-se a un mateix, conèixer el món. La pròxima representació serà el torn de l'obra Cantant sota les bales, de la companyia Estrès de 4.